És una hora una mica complicada, perquè és l'hora de la subvenència digestiva, però mirarem de fer-ho dinàmic i divertit i fer-ho per dormir. El nostre tema, el títol de la nostra taula, és pla fuster i el retrat de la societat. Clar, l'enunciat mateix ja pot generar una certa polèmica, perquè segons com el concepte de retrat ens pot pensar o abocar una certa idea de mímesi. I realment no és cap cosa que cap dels autors faci, és a dir, plàstica explícitament s'anuncia com a retratista, podríem dir, però diguem, ja sabem que els enunciats explícits de pla no els hem de creure, del tot, almenys, i Fuster, sempre que s'encara la realitat i fa treballs, diguem-ne, més de caire cívic, polític o sociològic, sempre diu que ho fa per un esperit de suplència, és a dir, que sempre també, diguem-ne, tira pilotes fora d'aquest aspecte i diu que ho fa per, més aviat per la seva tasca de país. En tot cas, per parlar d'aquest tema que es pot enfocar des de moltíssims àmbits i de moltíssimes maneres, tenim a tres persones. En primer lloc, a l'esquerra, el Toni Mullà, que és periodista i sociòleg, ha conreat des de fa molts anys el dietarisme i també, diguem-ne, té estudis dedicats directament a Fuster, com Escrits contra el silenci, o també un estudi, un llibre no directament vinculat a Fuster, però que reprèn un concepte seu, que és l'utopia imprescindible, o, evidentment, Les converses inacabades, que era un projecte d'entrevista amb Fuster, que, tal com diu el nom, va quedar inacabat per l'home de Fuster, i en el qual, si tot hagués anat bé, el mateix Fuster també havia de participar i havia fet un escrit. En segon terme tenim la Marina Porres, que és crítica literària, que és llibretera a l'Ombra, a la llibreria de Rubí, i que ha col·laborat amb moltíssims mitjans fent crítica i fent periodisme, ha publicat el llibre d'Enveja en la sèrie de Pecats Capitals de Fragmenta i és, podríem dir, especialista que l'Oriol Ferreter, ha fet l'antologia d'una nou dels nens i, si no m'equivoco, s'ha acabat la tesi. El dia 25 la presenta. El dia 25 la presenta. I en tercer lloc tenim el Toni Enrico, que és historiador, és antropòleg i s'ha dedicat sobretot a fer la tesi sobre Fuster i també a fer estudis sobre Fuster i el nacionalisme en general, amb llibres com Tots els mals venen del Mansa, o també va ser editor del llibre El pensament i l'acció sobre Gramsci i Fuster, i ara darrerament es publica el llibre resultat de la tesi doctoral, que era el pensament, Fuster i el pensament nacional, Afers. Sense més preàmbul, si voleu, ho farem també per rotar l'alfabètic com han fet els dels altres, és a dir, començarem amb el Toni i seguirem de fer l'ordre de la taula. Molt bé, moltes gràcies, un plaer estar ací. Jo sóc un turista vocacional de l'Empordà, per qüestions familiars. Fa 25 anys que vinc cada estiu, per allò que diuen, no sé si ho dieu, però a l'hora diuen que on va la corda va el poal. De manera que jo, com que la família decidís vindre a Calella des de fa molts anys i vinc. I sempre que puc, especialment des de fa molt de sol, doncs m'escapa a la Fundació, ella sí que era molt content des d'allà i després es pot dominar. Bé, moltes gràcies per tant per convidar-me per a parlar de Pla i de Fuster. Jo sí que vaig tindre la sort de conèixer a Fuster bastant, els últims anys sobretot, vaig tindre la sort de fer-li unes entrevistes que com s'ha dit no se van acabar, la seva mort, teníem prevista faltaven dues entrevistes, però el que hi havia prevista era un dijous i vostè va morir un diumenge de Corpus, si no recordo malament, i per tant aquest llibre que havíem de fer a mitges se va convertir en un llibre que era transcriure el més fidelment possible el que ell m'havia dit en aquestes converses, però que de ninguna manera jo pensava mai que anava a quedar inacabat. De fet, a casa sempre, encara avui, tants anys després, me peguen la bronca perquè no tinc ni una sola foto amb Fuster, no? Perquè no entrava en el meu cap que Fuster poguera morir. Això que diuen, que si estava malalt i tal, jo anava allà cada tres setmanes, més o menys, el convencia que l'enredrava per a mil coses. De fet, no solament vam dissenyar llibre, un curs, en fi, vam fer moltes coses conjuntament i en un moment determinat senzillament es mor i jo faig el llibre en el que me queda.
que té. No sé si és un valor testamental, però sí que és un valor de, diguem, el darrer fuster. Perquè un testament se fa quan tu no saps que es va morir i que vostè no ho sabia. I per tant, jo no diria que és literatura testamental. Bé, i faré una cosa molt fusteriana, que és llegir el que he escrit, el que, perquè mos havien dit que havíem de parlar un quart, però que ho havíem de portar escrit, sis fulls, no? I per allò de la idea de Fuster, de treure-li profit a tot el que escrius, no? Dic, pues mira, mataré dos pardals d'un tret, no? I ho portaré escrit, i si després vostès volen ja me fan, ja me punxaran i ja me preguntaran. Bon dia, em perdonaran que comenci amb dues evidències conegudes de tothom. D'una banda, que Josep Pla i Joan Fuster van ser dues originalitats, per dir-ho amb el títol d'un llibre del mateix Fuster. Dos destacats membres de la que la sociologia del coneixement en diu elits culturals o intel·ligència. L'altra evidència està continguda en una conegudíssima sentència planiana. Joan Fuster, diu Pla, representa una nova mentalitat. Fuster és un element normal de la totalitat de la nostra àrea lingüística. Una sentència, dic jo, que, escrita per Fuster, respecte de Pla, seria igualment correcta. Tots dos, de fet, són responsables directes de la creació d'un públic lector majoritàriament compartit i sense el qual no s'explica ni el periodisme ni la literatura catalana actual. Parle per mi, he de confessar-ho. Soc fill literari i pot ser intel·lectual, en un sentit molt ampli de la paraula intel·lectual, d'una manera de mirar, i posa-li vostès cometes, això de la manera de mirar, heretada de Pla i de Fuster. Una manera de mirar, i pot ser d'escriure, el Rodal, però també el món sencer. Una manera postantiga, si em permeten vostès el concepte, que després miraré d'explicar. Resultat de la societat tradicional que compartien tots dos del seu origen, però incardinada en la modernitat. Palafrugell i Sueca al seu dia tenien una estructura productiva semblant amb la corresponent cosmovisió psicosocial i vostès dispensen les paraules. Ni Pla ni Fuster, ni ningú, ni vostès ni jo, no naixem en el buit social. La postmodernitat, diuen els entesos, dissol les jerarquies, debilita el pensament i prepara el camí cap a un individualisme que sovint desemboca en formes de cinisme i nihilisme. La postantiguitat, per contra, manté idees fortes, lligades a una idea comunitària de la vida i la seva continuïtat en el temps. El resultat és aquella manera de mirar compartida entre Pla i Fuster. Una mirada que inclou un sistema d'idees entre les quals destaca precisament el valor de l'escriptura com a sistema de memòria. Un valor que la societat actual dissol més del que convindria. Si és possible un futur per aquesta mirada postantiga, és un tema sobre el qual val la pena reflexionar. Un adeu a la literatura, es pregunten vostès. Un adeu al periodisme? Un adeu a la postantiguitat? Pla i Fuster, enmig de la societat que compartien, van crear aquell públic lector gràcies a una producció oceànica d'articles i llibres que van complir una funció seminal per a una idea de la modernitat no solament literària. Ben mirat, el periodisme i el llibre constitueixen el màxim exponent del discurs il·lustrat que mira d'explicar el present i el futur des del propi passat. Un públic lector, com bé remarcar-ho, en un sistema cultural raquític, si ens referim a la indústria cultural en català. Diferent, això també és cert, entre Catalunya i el País Valencià, ja que dècades darrere Catalunya havia assentat unes certes bases institucionals i en part empresarials d'aquella indústria. Unes bases sobre les quals recolza al seu torn l'aparició dels primers sectors alfabetitzats que havien de madurar el mercat cultural que Pla i Fuster configuren en gran part i que era de grup els configura a ells mateixos. No oblidem que quan Joan Fuster comença la seva activitat literària, el País Valencià té una base majoritàriament agrícola.
una estructura social tradicional, manca d'una capitalitat cultural com Barcelona i també d'unes institucions més enllà d'iniciatives puntuals. Segurament per desgràcia, Francesc Bosch i Morata no havia arribat a ser Prat de la Riba, per entendre'ns. Per si era poc, Pla tenia al costat una conegudíssima nòmina de prosistes de primer nivell, com Xamar, Garcia i companyia. Fuster parteix pràcticament de zero, entre altres coses perquè tots els grans escriptors valencians anteriors havien escrit en espanyol, com Blas Ibáñez, Azorín o Gabriel Miró. Malgrat les diferències en què l'atzar els ha situat, o els va situar, Pla i Fuster són conscients que aquell públic lector és una institució social imprescindible per a la creació d'alguna mena d'opinió pública que sovint és un sinònim de mercat de les idees. Per definició, una classe de mercat. Per damunt de tot, vull insistir en aquesta idea, Pla i Fuster comparteixen un solatge transversal que recolza, malgrat les seues conegudíssimes diferències ideològiques, en una mentalitat comuna. Les ideologies, com vostès saben, pretenen oferir a la ciutadania una explicació total del món, una explicació credencial de la realitat, en paraules de Salvador Giner, el sociòleg. Les mentalitats, per contra, són complexos d'opinions i representacions compartides. Mentre que la ideologia, diu el mateix Salvador Giner, és desitjada i explícita, la mentalitat està incorporada al temperament i el caràcter de les persones. La ideologia té una pretensió omnicomprensiva, cosa que la converteix en una varietat de l'absolut. La mentalitat és circumstancial i relativa, situacional. La mentalitat no és un constructe intel·lectual conscient i deliberat com la ideologia, sinó que està produïda pel lloc de residència, la geografia, per la biografia i especialment per l'ocupació professional dels membres d'un mateix grup social. La seva transmissió forma part del procés de socialització primària. No és immutable, com deia, fa solatge. Potser Raimon intuïa això quan assegurava que qui perd els orígens perd identitat. Identitat, sense article. El factor geogràfic és, al meu entendre, imprescindible per a entendre els nostres dos homenots de capçalera. Potser per això tots dos són també inventors del propi paisatge, del paisatge literari, si vostès volen, que és una de les fonts de la noció cultural de paisatge. Des d'un antiromanticisme confés, Pla assegura que el paisatge el fan els notaris. Tota la teoria estètica del paisatge s'ensorra davant d'aquest enunciat científic positiu inqüestionable. El paisatge el fan els notaris i tota la resta és literatura, i hauria afegit Paul Verlaine, segurament. Ben mirat, la literatura geogràfica, entre cometes, de Pla, com en bona part la de Fuster del País Valenciano, és un al·legat contra el tipisme i el costumisme, i sobretot contra l'estetització acrítica del món, tan postmoderna, sovint una cortina de fum davant de les transformacions reals del territori. Els efectes de les darreres llevantades a les classes de Franc o de Bellreguard, lo sé per cas, no demanen precisament mirades estètiques. Pla i Fuster, també tots dos, han estat definits com a solitaris. Una definició errònia, almenys en part. Solitaris voluntaris, en qualsevol cas, d'acord amb el concepte d'Olivier Gémeau. Una solitud intermitent i desitjada que no té res a veure amb la solitud existencial. De fet, la solitud voluntària és un prerequisit per a la reflexió i la creació personal. En aquest sentit, l'escriptura és per a tots dos, residisquen o no residisquen, una pràctica intencional, la baula que els lliga al nom del seu temps. Ni Pla ni Fuster són subjectes contemplatius i tots dos s'allunyen dels somnis romàntics de la suposada autenticitat del retiri. Són actors determinats a exercir l'acció social, que és per definició una acció conscient.
un objectiu per al qual necessiten de la modernitat, de la ciutat i de la cultura de masses, ben bé que en som conscients. Cap dels dos, si m'ho permeten, no és Montaigne, malgrat reconèixer-lo com el bisbe gros de la seva processó, ni molt menys Toló, com alguns han dit, segurament amb mala intenció. No són observadors, sinó participants. Tots dos, com el senyor de la muntanya, que deia Fuster, treballen des del joc, però no es miren d'un elic. Són individualistes, en un sentit liberal, però no postmodern. La seva és una escritura decididament d'intervenció pública, de participació en aquell mercat de les idees de què es parlava des. D'altra banda, com deia, les mentalitats estan lligades a l'ocupació professional dels individus. Pla i Fuster comparteixen ofici. Pla veu la vida en forma d'article. Fuster veu els articles com la manera de passar casa. Quan en una ocasió vaig preguntar a Fuster en una d'aquelles entrevistes com escrivia aquests articles, em va contestar molt seriosament, i el cite textualment. Posa el full a la màquina i el paper de calc. Pensa el titular, mira el rellotge, i quan porta hora i mitja estic perdent diners. La prosa clara i ordenada de tots dos és, finalment, un requisit per a fer-se entendre. Una característica funcional de l'ofici. Per això, d'acord amb la distinció d'un altre grafòman com Jorge Amado, Pla i Fuster no són escriptors, són més escriptors que no literats, i vostès em perdonaran l'heretgia. De fet, el gruix de l'escriptura de tots dos està produïda per a ser publicada i, si pot ser, ben remunerada. En realitat, un dels somnis humits confessables de molts dels ací presents. A Pla, deia ell mateix, li interessava més la descripció que l'opinió. A Fuster, a l'inrevés. El primer fumava per a buscar adjectius. Fuster assegura per la seva banda que els adjectius són sempre subjectius. Pot ser per això quan fuma, quan fumava, em fa l'efecte que Fuster buscava adverbis, que no són tant, que no ho són tant. En qualsevol cas, aquella mentalitat compartida té un caràcter anticerimoniós, irreverent i sarcàstic, sempre contra l'irracionalisme, la nostàlgia malaltista, la metafísica i el misticisme. Si l'home adult enyora la seva infància, és perquè no se'n recorda o perquè se'n recorda malament, diu Fuster. L'excitació col·lectiva sempre acaba en histèria, diu Pla. Totes les metafísiques són metafísiques de consolació, incloent-hi la del mateix camí, en la mesura que és metafísica, remata Fuster. Tots dos són, finalment, partidaris de l'hedonisme possible. Pla reivindicava l'epilèpnis d'André Gide. A mi no me gustan les profunditats, declara Pla a Joaquín Soler Serrano al principi de la famosa entrevista del programa A Fondo de Televisió Espanyola. Si alguna vez me pierdo, no me busquen en Sueca, que estaré en Florencia, diu Fuster en el documental Esta es mi tierra, de 1983. Fuster reivindica també a Rabelais, els llibertins, la felicitat i el plaer. Entre el bé i el mal, podíem aspirar a l'alegria, dirà un altre dels seus coneguts aforismes. En això, tots dos escriptors són escriptors moderns, i tots dos, cadascú a la seva manera, compleixen una funció intel·lectual decididament moderna des de la seva, insistís, postantiguitat. La funció que les circumstàncies, l'espai geogràfic i el temps biogràfic els va permetre. No ens enganyem tampoc. Ara, qui i què serien la Fuster? Quina és la funció de l'intel·lectual en aquesta societat líquida, postmoderna i virtual, seduïda per una tecnologia que controla fins i tot els gustos més privats dels ciutadans? Siguem modestos i apliquem tant d'escepticisme com calga a les possibles respostes. Al capdavall, l'escepticisme és una altra actitud intel·lectual que uneix Pla i Fuster. L'escepticisme és la civilització, diu Pla en una visita a Gandia ressenyada per Josep Duborra als seus diaris. L'escepticisme és també una manera de mirar més lligada a les mentalitats que no a les ideologies.
el mateix escepticisme que ens obliga a acabar tots els assajos, com ara aquest, en punts suspensius. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Toni. Passem ara a la Marina de Torres. Bé, hola a tothom, bona tarda. Gràcies, Xavier, per convidar-me ja per la presentació. Bé, jo davant d'aquest titular, Pla Fuster i el retrat de la societat, i davant d'aquesta demanda de parlar, per debatre 10 minuts sobre això, no sabia gaire per on posar-m'hi, i no sabia gaire per on posar-m'hi, perquè això fa molt mal dir aquí avui, però que jo no soc fusteriana, i ja sé que això és aquí considerat una mica un defecte, però crec que m'interessa explicar una mica per què no soc gaire fusteriana, o per què soc més planiana que fusteriana, i intentar lligar d'alguna manera el tema del debat amb els meus motius i discutir-ho. Si em fixo en el tema del debat, no, Pla i Fuster i el retrat de la societat, és evident que hem de començar dient, no, que els dos tenen una cosa important com a escriptors en aquest sentit, que és la voluntat de descriure una època, és a dir, d'emmarcar-se tots dos en una societat i explicar la societat, explicar-se amb ells mateixos, posant-se al mig d'aquesta societat com a escriptors, intentar dir alguna cosa més gran que ells mateixos. És a dir, que són dos escriptors que entenen que no poden estar només pendents d'escriure com les seves coses, per molt que de vegades ho prefereixin, o que no poden, per molt que ho digui Fuster, posar-se al costat de la màquina d'escriure i comptar només la qüestió de temps i diners, perquè clar, si llegim Fuster ja entenem que molt ben bé, o sigui, que això no va només d'això, perquè si no hagués funcionat, però sinó que tenen com la responsabilitat, ells senten la responsabilitat com a escriptors, que s'han d'ocupar no només dels seus temes, sinó que volen donar testimoni, és a dir, volen llegar alguna cosa als lectors i també als escriptors del futur. Per tant, d'alguna manera, el gest que fan Pla i Fuster envers la societat, per mi el seu gest similar és que volien fixar el seu temps més enllà d'ells mateixos, i això és una cosa com molt fàcil de dir però molt difícil de fer. Evidentment tenen moltes més coses en comú, i suposo que jo no he pogut ser aquí aquest matí, però que n'han sortit moltíssimes a les xerrades, la grafomania, la voluntat de fer articulisme literari i com d'alguna manera són dos cims, no, de l'articulisme literari català, la voluntat i d'alguna manera el saber que escriuen per ser llegits, que això és una cosa que Pla li ensenya a Fuster i jo crec que és molt essencial, és a dir, que un dels principals objectius d'escriure és trobar els teus lectors, no, que llegissin algú, i evidentment, clar, la voluntat de fer-ho en català. Però d'alguna manera, si aquestes són les semblances sobre ells dos i el retrat que fan de la societat, per mi, bàsicament, la diferència és que són els 25 anys que separen, diguéssim, biogràficament l'un de l'altre. És a dir, que Pla va néixer en 1897 i Fuster va néixer el 1922, i això els afecta, els dos són víctimes del seu temps, però em sembla que Fuster és bastant més víctima del seu temps que Pla, o, i ho podem discutir, Pla tenia, Pla potser era més bo per saltar-se les restriccions que imposa el temps a cadascú. No? Per mi, la diferència quan jo llegeixo els retrats que fan Pla i Fuster sobre la societat és que Pla té l'herència gegantina i importantíssima amb ell d'aquesta memòria d'abans de la guerra, no? Que li dona simplement el fet d'haver nascut el 1897, té l'herència, i això es nota des dels seus primers textos, no? De la literatura dels anys 20, de la literatura dels anys 30, i té, per tant, bàsicament resicut una tradició, i té una cosa que no va tenir Fuster i que Pla va veure de seguida, que és que té coetanis que el poden ajudar. És a dir, d'alguna manera Pla d'entrada es posa a escriure d'una manera, diguéssim, amb un gest més lliure, o té més marge per fer les seves coses,
perquè almenys durant uns anys al principi de la seva vida sap que té al seu voltant una societat que funciona en tots els sentits, és a dir, sap que té un sistema literari més o menys fort i sap, per exemple, que quan ell es posa doncs, a fer, això és més tard, no? Però vull dir que quan es posa a fer homenots, jo crec que Pla està més tranquil a l'hora de poder fabular o inventar o que després li retreguin això no és exacte, o t'has inventat això o ha passat allò altre, perquè al seu temps ell tenia uns historiadors diguéssim, dels quals se'n podien refiar, amb els que podia passar comptes, i d'alguna manera això no ho aplico com a bastants àmbits de la seva escriptura, és a dir, que Pla pot jugar més, Pla pot provar més, perquè té la consciència d'haver viscut en un sistema que funciona. I a més, jo crec que passa una cosa, que és que Pla és més poeta, per dir-ho així, que Fuster. És a dir, Fuster és un intel·lectual, a més, amb unes altres tendències, i Pla, diguéssim que és més poeta, és un escriptor, i és un escriptor, per molt que ell ho negui, no? Doncs és un escriptor d'imaginació. Fixat en la realitat, és un escriptor, com tots els escriptors, imaginatius. Llavors, tota aquesta circumstància i tota aquesta, per mi, herència no literària el fa escriure d'una determinada manera. En canvi, clar, Fuster ha de fer una cosa bastant complicada i bastant difícil, que és fer-s'ho tot sol i fer-s'ho radicalment sol. És a dir, com ha dit el Toni, no? Has dit ara, parteix de zero i és que realment fa molt aquesta sensació Fuster del fet que no té herència, és a dir, s'ho fa tot sol i ho fa en un ambient absolutament hostil des del principi de la seva carrera, on no té referents, no té historiadors, no hi ha periodistes, no hi ha escriptors, i és el que he dit el Jan abans, no? I que suposo que ha sortit citat a vegades aquest matí, aquest esperit de suplència. Clar, se veu molt clarament, quan llegeixes Fuster, es veu molt clarament que ell està fent un esforç d'alguna manera per arribar a tot arreu. I això és un gest, diguéssim, cívic impressionant i és un gest, diguéssim, moral, si voleu, doncs bastant gros, però no necessàriament és un gest d'escriptor. I llavors jo crec que això es nota en Fuster. Bàsicament perquè això, Fuster és realment l'exemple que en un lloc on no hi havia d'haver res, hi ha Joan Fuster, que no és gens poca cosa, però que vol dir que ha d'omplir un espai tot sol i per tant necessàriament ho ha de fer de manera diferent a la que ho fa Josep Pla. Per això Fuster és hereu del periodisme literari de Pla, però d'alguna manera sempre se li veu aquest gest que ha de ser més analític, ha de ser més acadèmic, de vegades en el bon sentit de la paraula, i de vegades, inevitablement, en el mal sentit de la paraula, que és que de vegades fa de molt més mal llegir Joan Fuster, i això em passa i no passa res, i en canvi en Pla em passa poques vegades. Però, insisteixo, per mi el que és interessant, aquesta idea, referint-nos a Fuster i a la realitat de la societat, no, és que realment Fuster té la responsabilitat, i se l'autoimposa, cosa que encara té més mèrit, de construir un sistema que Pla ja tenia i ell no. Per tant, d'alguna manera, jo en els seus retrats, en els seus textos, sí que hi veig aquest deix d'alguna manera resistencialista que està infiltrat en moltes de les coses que va escriure, perquè necessitava, no, si això, ser més rígid, ser més fidel, perquè sap que si no ho fa d'aquesta manera, hi ha el risc simplement que Fuster, i ho ha dit, però és que realment quan la llegeixes es veu que és molt real, si no ho fa d'aquesta manera sistèmica, rígida, acadèmica, hi ha el risc que sembli que tot el seu entorn no ha existit mai. És a dir, que té la consciència de deixar realment exemple d'un món, no? O sigui, testimoni d'un món. Per tant, bàsicament, i és això el que volia explicar, és a dir, que per això Pla pot fer més invents, pot fabular, pot inventar-se coses, pot jugar amb la literatura i d'alguna manera cal dir que Fuster no es pot permetre aquest luxe i ell ho sap des del principi. De tant, Fuster és un intel·lectual, és a dir, vol pensar, fixar les idees, vol sistematitzar-les i no tindríem, bueno, per exemple, això, no? Una història de la literatura catalana tan radiogràfica i precisa si Fuster no s'hagués autoimposat, no, la tasca d'explicar-la,
ni, evidentment, no tindríem la idea del País Valencià que tenim ara sense Fuster i no tindríem moltes de les coses que ha deixat a partir dels seus llibres i que s'han convertit en d'alguna manera, en esperit cívic, tot i que és molt lleig aquesta expressió. Però, per tant, per mi la diferència és aquesta, que clar, pot ser molt més... Bueno, de fet, pot ser i era més poeta que Fuster. I que els dos són molt hereus del seu temps, però clar, Fuster n'és una víctima i Pla no tant per moltes coses que seria molt més llarg d'explicar. I el que m'interessa molt d'aquesta relació del retrat de societat és que per això clar realment crec que el va entendre, o sigui, jo crec que explicada des d'aquí la relació de Pla amb Fuster s'entén molt millor, perquè és important, per mi va ser important no llegir-ho i com veure-ho, que Pla detecta molt ràpid a Fuster com una baula i per això l'ajuda, per això l'engrandeix i sobretot, i jo crec que això com va ser radicalment important per Fuster, l'entén. És a dir, quan Fuster fa el seu i explica el seu i veu que un escriptor com Josep Pla l'entén, no? Això dona un sentit de continuïtat i un sentit ple a la seva obra que la fa créixer molt. Per això, i no m'enrotllo més, així ho podem discutir, però per això no havia vist la frase que hi ha de l'exposició que ha fet l'Antoni, que hi ha la cita de la frase aquesta de Pla, que li diu que Fuster, quan li demana les notes biogràfiques, suposo que us ha explicat i perquè m'estic repetint, però això que diu el que vos no podeu dir, jo puc dir, que aquesta frase de Pla Fuster doncs és molt, o sigui, és radicalment il·lustrativa perquè vol dir que Pla estava entenent perfectament què feia Fuster i jo crec que no hi ha com una millor frase per resumir aquest gest d'ajuda i de complicitat. Però vaja, ho deixo aquí i continuem. Continuem el debat després, si voleu. Molt bé, gràcies Marina. Passem al Toni Rico. Bona vesprada. Primer lloc, evidentment, gràcies per la invitació. Ser l'últim de vegades té avantatges i inconvenients, no? Té avantatges que teòricament doncs, ja has escoltat el cant de tots els altres, però també té l'inconvenient que precisament com que has escoltat el cant de tots els altres que vas apuntar moltes coses i al final s'acaba convertint en aquesta cosa que tinc aquí, que ara intentaré, diguem-ne, ordenar, no? D'alguna manera i intentar lligar algunes de les idees que s'han llançat amb el que portava fet de casa, no? Jo començaré, de fet, negant el propi Pla, no? amb el que va dir una vegada, no? Respecte de Fuster. Suposo que ja sabeu que és una vegada li va dir a Fuster, vostè no serà un bon polític perquè doncs això, no? Menja poc i és antipàtic, no? Una cosa d'aquest, no? Per tant, està molt bé la visió que tenia Pla de la política, no? Que de fet no s'allunya gaire de la visió que molts tenien en l'actualitat, no? Era bastant objectiva, no? Però, clar, què és el que nega? Què és el que nega de la frase de Pla? No? El que nega de la frase de Pla és que Fuster fos un polític. Fuster no va ser un polític mai, ni ho va pretendre ser. I de fet, lligant una mica amb el que comentava la Marina, no? Que amb aquesta última reflexió que feia, no? de que Pla va poder dir, no? En certa manera, el que volia dir i Fuster no, no sé si és ben bé així, en el sentit de que precisament el fet de que Fuster no era un polític el va portar a dir coses que un polític mai de la vida diria, no? És a dir, Fuster és una persona que, com dic, no és un polític, no és una xarxa genètica tampoc, sabeu que moltes vegades a Vicent Ventura se li ha, diguem-ne, col·locat l'etiqueta de ser el creador d'aquesta idea de que Fuster havia estat una xarxa genètica, no? De fet, Ventura ho va negar amb una conferència que va fer mateix a Ontinyer, l'any 1993, no? I de fet, Ventura deia que havia sigut Josep Iborna, que havia dit, que Ventura havia dit, no? Era aquestes coses que passen de vegades. I el cas és que en aquella conferència, d'una manera molt, molt interessant, molt intel·ligent, precisament Ventura no només negava el no haver dit això, sinó que introduïa un element que moltes vegades havíem deixat de costat, no? I que de fet és un element que jo no desenvoluparé, perquè ha estat la meva tesi doctoral durant molt de temps i avui no és el tema en si mateix, no? Però és aquesta idea de la contextualització de, diguem-ne, l'intel·lectual en el seu moment.
no? Això també lliga a l'esquerra el que comentava abans la Marina, no? És a dir, aquesta idea de que se'ns oblida moltes vegades de que l'intel·lectual és un producte del seu temps. I Ventura en aquella conferència ho deia ben clar, no? En el fons, Fuster va escriure el que va escriure, va dir el que va dir, perquè en el fons va viure en el temps que va viure, no? I va viure en un context molt concret, en una localitat molt concreta com era Sueca, en un país valencià molt concret com era el de l'època en la que Fuster va créixer, en els anys 30, 40, 50... Bueno, tot això que ja sabem, no? Per tant, Fuster és això, no? És a dir, és un producte d'un context històric, polític, social molt i molt important, no? I en aquest sentit, Fuster, doncs sí, efectivament, podríem dir que és un retratista, no? Que retrata una societat. Però que retrata una societat que és la societat que els seus ulls veuen, no? La Marina també deia, no? La idea aquesta de fixar, no? De fixar. El que passa que aquí sí que hi ha una diferència entre Fuster i Pla, que és que Fuster, més que fixar, el que vol és transformar. I aquí hi ha una diferència en la manera d'entendre allò que tu estàs observant i com ho interpretes, com ho expresses i quina és la finalitat final d'allò, no? I de fet Fuster ho diu ben clar. Nosaltres els valencians comença tal qual, no? Explicant, no? Aquesta idea de, sabeu, no? Que diu allò, que escriu un llibre, que escriu aquell llibre perquè no l'havia escrit ningú, perquè tenia ganes de llegir-lo. Ell mateix diu, efectivament, que no és la persona més idònia per fer-ho, i de fet, exactament el que està fent és llançar tota una sèrie d'idees, força, que haurien de servir, que van acabar servint posteriorment, doncs, historiadors, economistes, sociòlegs, antropòlegs, etc. en el País Valencià, a començar de zero. Penseu que nosaltres el valencià és un llibre que Ernest Lluch va qualificar com el llibre que separava la prehistòria de la història valenciana. És a dir, una mica amb aquesta idea que anàvem comentant, no? De no hi ha res abans de Fuster. A dia d'avui sabem que no és ben bé del tot el cert així, el 100%, que no hi haguera res abans de Fuster, però sí que és veritat que el que hi havia era molt mínim, no? Era molt mínim, i per tant, doncs efectivament, a partir del 62, amb Fuster, amb nosaltres els valencians i d'altres treballs, doncs s'inicia una nova manera d'entendre el país. Per tant, clar, la idea de transformar, des del meu punt de vista, és una idea fonamental per poder entendre els textos fusterians. Perquè si no, bueno, de fet, la idea de transformar i la idea, torno a repetir al principi, de que no era un polític. Perquè si no, costarà entendre, o pot costar-nos entendre, el perquè en determinats moments Fuster diu el que diu, no? I sobretot perquè estem parlant d'una persona que per una part important de la societat valenciana està considerada com una espècie de pare de la pàtria, però resulta que la imatge i el retrat que aquell pare de la pàtria va fer és un retrat molt amarg, és un retrat provincià, és un retrat d'una societat endarrerida, una societat que està perdent la seva llengua, que no té una classe dirigent, una burgesia dirigent, com dirà també com diu vostè, com Déu i Karl Marx Mannen. És a dir, clar, és un retrat que dius, ostres, quin pare de la pàtria, no? És a dir, no estem acostumats a pares de la pàtria que el que fan, podríem dir fins i tot en un moment donat, és segar la pàtria, no? I tirar pel terra, no? Una crítica constant al regionalisme. Però clar, per què fa Fuster això? Pues perquè no és un polític. És que Fuster no ha de guanyar vots. Fuster no ha de quedar bé amb ningú. I Fuster, quan observa el que observa, ho escriu tal qual. Però ho escriu tal qual no perquè ja li sembli bé allò que està veient d'aquella manera, sinó per dir, ei, desperteu, espavileu, això no pot ser, això no és normal. No és normal el que està passant en el nostre país. Val? Però doncs, clar, a partir d'aquí, com sabeu, Fuster tot això ho desenvolupa en una sèrie de textos. En una sèrie de textos, a més, que són molt diversos i molt variats, no? Perquè, com sabeu, Fuster, sobretot, escriurà molts articles, però després també és segurament un dels principals assagistes que hem tingut en llengua catalana. Escriu guies de viatge, i a més diverses guies de viatge, com anar des de Destino, no? El País Valencià, per una banda, la guia de viatge que va dedicar exclusivament a el que seria la província d'Alacant, entre d'altres, no? I clar, què és el que flota en tots aquests textos, més o menys? Bueno, una idea d'idees força, no? Una sèrie d'idees força que Fuster va repetint, diguem-ne, reiteradament, no? En primer lloc, una angoixa vital, és a dir, podria dir una espècie de una sèrie de problemes, no? Dic, en primer lloc, una angoixa vital per la situació lingüística, per la situació de la llengua. Fuster el que fa és analitzar en quin punt es troba la llengua catalana en el País Valencià, no? I ho fa tant des d'un punt de vista del present com des d'un punt de vista de la història. Des del punt de vista de la història, què és el que interpreta? Des del punt de vista de la història, el que interpreta és que, per part de les classes dominants del país, ja des de
podríem dir més o menys el segle XVII, fins i tot el segle XVI, determinats sectors de l'aristocràcia han anat abandonant la llengua, han anat dimitint, no? I que per tant això pot acabar sent un problema molt greu, perquè pot ser un moment greu, les classes populars poden acabar imitant, d'una manera o una altra, el que estan fent a, diguem, les classes altres. Clar, aquesta dimissió lingüística a Fuster li suposa una angoixa conjuntivital enorme. Per què? Perquè Fuster té una visió de la nació i de la identitat molt circumscrita a la llengua. Per tant, si desapareix la llengua, desapareix la identitat, desapareix la nació, no? Què més identifica Fuster? Fuster, en la seva anàlisi, identifica que els més valencians compartim llengua i cultura amb els catalans, amb els mallorquins, i que, clar, aquesta manera de compartir comúment, no?, una llengua i una cultura, des de la seva òptica, que va lligada, des de la seva òptica nacional, que va lligada, com deia abans, totalment a la llengua, acaba implicant el fet de que som una comunitat humana, tots nosaltres junts, no? Podem anomenar la nació, podem anomenar la identitat cultural, bueno, però el principal problema que Fuster per aquesta comunitat humana és que no té un nom, no té un nom. I aquí és on escriu la qüestió de noms, per intentar resoldre el problema. Penseu que a més Fuster moltes vegades, diguem-ne que identifica el problema, el posa damunt de la taula i de vegades també intenta donar resposta, no? La qüestió de noms no deixa de ser això, no? Una resposta a aquesta idea de els catalans no tenim nom, no? Els països catalans, i aquí és on apareix el concepte de països catalans, que ell defensarà com segurament la millor manera, en certa manera dirà en aquell moment, no? El millor concepte, el millor mot que podem fer servir per referir-nos a tota aquesta comunitat humana catalana parlada en aquell moment. Què més? Vostè identifica, com deia abans, que el País Valencià dirà ell no té una burgesia, aquella burgesia com diu que el Marx mana, no? I per tant, clar, el fet de no tenir aquesta burgesia ha provocat no tenir un moviment nacionalista com sí que ha tingut Catalunya, i per tant això vol dir que, clar, no tenim, diguem-ne, les bases sòlides que tenen tota la resta de països del món per a desenvolupar, doncs, això, no? Un nacionalisme propi, una identitat pròpia, etc. A més, això acaba portant a què? A una altra idea força, a la del provincianisme i el sucursalisme. És a dir, aquestes mateixes classes dirigents, que en el fons també són hereves directes de tots aquells aristòcrates que en el seu moment ja van dimitir lingüísticament, també han dimitit lingüísticament i a més han dimitit políticament. Per què? Perquè només miren a Madrid. En cap moment es plantegen de cap de les maneres crear, diguem-ne, estructures polítiques d'àmbit de País Valencià. No, sempre tot es basa en la província, tot es basa sempre en mirar a Madrid, en obeir a Madrid, no? I aquí rebre absolutament tothom, no? Perquè un dels que més rebrà sobretot serà Blasco Ibáñez, no? Que formava part del republicanisme, doncs, federal, i també, no? El trasquisme també acaba sent una ramificació més d'aquest sucursalisme, no? Què més identifica Fuster? Identifica una economia endarrerida, una economia rica. També es podrien preguntar quina altra cosa pot identificar Fuster, si no. Està vivint a Sueca, envoltat de camps de roses i de camps de taronges. Què voleu? Què voleu? La seva visió sigui la de les fàbriques de l'Eix del Llobregat, és que no és això, és que hi vivia allà, és que hi vivia a Sueca, és que el que envoltava ell era una societat realment agrària. Val? I quan se'n va a València ciutat, el que acaba veient és una burgesia més aviat comercial que no, diguem-ne, de caràcter industrial. Que això lliga amb aquesta idea de la modernització necessària que necessita el país, no? I a tot això de més, i amb això ja acaba, l'altra cosa que identifica és el regionalisme, no? És a dir, aquella idea de que tot això acaba portant-nos a una identitat exclusivament regional que no ens deixa desenvolupar-nos plenament com a valencians, a més una identitat regional molt barroca, una identitat regional que Fuster, doncs, d'una manera o una altra, amb la seva ironia i amb la seva forma d'escriure i d'expressar-se, diguem-ne, entre cometes, si voleu, menysprearà, en el sentit aquest de, bueno, és que és com un xovinisme d'un cutrisme moltes vegades tan elevat que al final arriba a l'esperpent. I Fuster, torno a repetir, com que no és polític i no ha de quedar bé ni amb els que fan falles ni amb els que se barallen si la paella de porta seva o no, doncs l'agafa i ho diu, ho escriu. Però no perquè vol fer mal a ningú. No, no, si el primer que li fa mal és a ell. Veure el que hi ha i el que té. I el que vol és, doncs, intentar el màxim possible transformar això. I acaba amb una pregunta. Clar, amb tot això damunt de la taula, clar, què passa? A partir dels anys 70 especialment,
comencen a, i especialment després ja posteriorment en els anys 80 i en els anys 90, es comencen a fer tota una sèrie d'interpretacions en les quals, diguem-ne, hi ha com una idea d'anar a per Fuster. Fuster es va equivocar amb això, Fuster es va equivocar amb allò. Bueno, un moment, Fuster va assenyalar una sèrie de problemes i va ser el primer que va demanar que algú es poguera resoldre des de l'acadèmia. És a dir, en tot cas, Fuster va interpretar una sèrie d'elements i aquests elements que Fuster va interpretar es va posar damunt de la taula amb la intenció de que l'acadèmia els comencés a resoldre, no? Per tant, clar, la pregunta que ens hem de fer és, des del present, és molt fàcil criticar un intel·lectual en el seu moment de si s'ha equivocat o no s'ha equivocat en determinades interpretacions. Però jo crec que la pregunta que ens hem de fer és, però és que Fuster podia interpretar i retratar la societat d'una altra manera en els anys 60 i en els anys 50? Jo crec que no. Jo crec que el que veia Fuster al final acabava sent el que realment veia tant ell com molta altra gent. I de fet, hi ha un llibre, precisament, també dels anys 60, de Dionisio Vidruejo, que precisament fa una interpretació molt i molt semblant, un exemple, de la fusteriana respecte de l'economia. En el cas de Vidruejo, no només de l'economia, diguem, l'economia valenciana, sinó de l'economia espanyola, aquella idea de país agrari, etc. Per tant, segurament Fuster, en el fons, com deia al principi, no va ser una altra cosa que no és això, que un home del seu context i del seu país. Moltes gràcies, Toni. Ara és el moment d'obrir el debat i us heu anat escoltant, doncs heu tocat temes que s'entrellacen, però hi ha molt diferents entre ells. Anem bé de temps, no? Podrem obrir també el debat al públic, però jo us volia plantejar alguna pregunta que m'he anat anotant mentre parlàveu. La primera mica, tant amb el que he dit els dos temes, és a dir, tant amb la qüestió de la mentalitat com amb la visió del país que comentava més el Toni Rico, que és aquesta diferència que hi ha entre Pla i Fuster a l'hora d'analitzar la seva realitat més pròxima, sobretot en el terreny econòmic, és a dir, una realitat agrària. El Toni Mollau ha comentat un moment la situació de Pla, és a dir, Pla ho veia essencialment com a positiu, és a dir, com un factor de riquesa. I en canvi, tu ho has esbossat ara, Fuster ho veu com una qüestió molt negativa, és a dir, com un element de ser un país gairebé subdesenvolupat. És a dir, una qüestió molt lligada a la idea de modernitat que té Fuster. Això d'una banda. I d'una altra, més en relació al que deia la Marina, que ens ha confessat que no és fusteriana i ens ha explicat que segons ella Fuster és més víctima del seu temps que no pas Pla, i tu deies que era per una qüestió de cronologia. Primer, diguem-ne, vull elevar la pregunta en general, no? Creieu que Fuster és més víctima del seu temps que no pas Pla? I si és així, és per la qüestió de la cronologia o és més en relació al que deia el Toni, és més pel fet que a banda de portar-se 25 anys, Fuster va néixer a l'Albufera i en canvi Pla va néixer al Principat, tot i això comportava de facilitats de rebre la tradició i d'inserir-se en la tradició. I tot i així, si Fuster, tot i aquestes dificultats, no s'hi va bé a inserir de tota manera en aquesta tradició, i tot i així, a banda d'inserir-s'hi, el fet que Pla, tu deies, és més poeta, no és més perquè teníem projectes literaris diferents i Fuster cap moment tampoc volia... Fuster ja sabeu que va ser poeta, uns inicis, però no el sentit que deies tu... Sí, literalment, però no el sentit que deies tu és perquè Fuster, la seva idea d'assaig probablement no era aquesta, interrogant, i aquí ja es passa la pilota. Jo crec que Fuster d'una... és a dir, el Fuster de nosaltres els valencians encara no és el Fuster, diguem, d'anàlisi, podríem dir, marxista, no? De finals dels anys 60 i principis dels 70, no? Sobretot, bàsicament, també perquè a principis dels anys 60 Marx no estava tan de moda com a principis dels anys 60, o sigui, a principis dels 70, igual que Gramsci i d'altres, no? I per tant, Fuster, en aquest sentit, doncs, com la resta de la societat, d'una manera o una altra, encara no tenia, diguem-ne, a Marx, diguem-ne, el marxisme com un dels seus intel·lectuals de referència al 100%. Tot i que clarament els altres valencians hi ha fins allà els marxistes molt evidents, no? Com comentava al principi, l'idea de la transformació, no? Aquesta idea de no només interpretar, sinó de transformar la realitat. No? I jo crec que això sí, en la qüestió econòmica,
Fuster té una idea bastant marxista. A mi Fuster moltes vegades em recorda aquell Marx que interpretava d'una manera positiva fins i tot l'imperialisme i el colonialisme, no? Com una manera de, si fem arribar la indústria a Àfrica, no? I a Àsia, allà apareixeran obrers i aquests obrers faran una revolució. Bueno. Que Marx era un socialista científic i no utòpic, però de vegades té la sensació que el concepte d'utòpic és molt més elàstic i líquid, no? Del que Marx i Engels es pensaven. No? I jo crec que Fuster parteix bastant d'aquesta idea, també. No? I aquí sí que és veritat que hi ha el mirall català, no? I Fuster en tot moment va fent paral·lelismes, no? Va fent aquesta idea de, bueno, que si el País Valencià és un país en el qual han fracassat determinades coses, hi ha un model, el contramodel positiu és Catalunya, no? En què aquestes mateixes coses no només no han fracassat, sinó que s'han desenvolupat i, bueno, això ha acabat portant a, com a resultat, el que ha acabat portant. Aneu, quan parlem dels llibres estos de Didier, perquè Fuster, hi ha una certa gent que vol reduir-lo a ser un escritor, no? Hi ha un cert interès a que sigui només un escritor, inclús assagistes molt importants del País Valencià no paren d'insistir que Fuster és un escritor, no? Fuster no és només un escritor, Fuster no ho era Saramago, no és un escritor, ni Orwell, ni Gramsci, no són només escritors, són una altra cosa. Fuster, per tant, no vol escriure, vol influir. La qual cosa no vol dir que tinga, com ha dit Toni molt bé, una intencionalitat política. Ara bé, els seus escrits, almenys des de 1962, perquè en 1962 jo de broma alguna vegada he dit que era l'any sant dels valencians, no? No el 68, sinó el 62. Perquè en el 62 se publiquen els tres llibres que ha citat Toni. No? Nosaltres els valencians, el País Valenciano i la qüestió de noms. Però no oblidem que són llibres d'encàrrec. Això no ho hem d'oblidar mai. No és d'encàrrec. El País Valenciano, vas començar, que és el que arma el soroll, el que arma el soroll és el País Valenciano, no és nosaltres valencians, arma el soroll perquè els sociòlegs, si són sociòlegs, tendim a fer explicacions estructurals, a parlar de no sé quantos, vale. Darrere de tot això hi ha uns fulanos, ja m'enteneu. És a dir, hi ha el factor humà. Darrere tots els factors estructurals que vulguin els sociòlegs més positius, hi ha uns senyors. País Valenciano, Toni crec que ha dit que al principi anava a escriure el pla, jo això no ho sabia. El que sí que sabia és que l'anava a escriure en Buena, que era el director de les províncies. I quan en Buena li lleven, crec que per influència de Pla, i li donen a Fuster, és quan comença la campanya bestial de les províncies contra Fuster. I per tant, ell fa un llibre que és una guia de destino, no? Una guia amable, que bueno, crítica en el territori, sobre el llegit d'un trosset, és la seva divisió geogràfica i tal, i un llibre que fins i tot els governadors civils li havien facilitat taxis per anar per ahí a visitar els pobles i a entrevistar-se a les portes vives per fer el llibre i Fuster per primera vegada la vida d'un xòfer, com el teu, tenia un xòfer, i un xòfer hi va a Benafigos, que és un poble, Benafigos, i va a la Vall de Gallinera, i va no sé què, i tal, i veu lo que, i lo que veu ho escriu, però ho escriu d'una manera crítica, amb uns crítics, i utilitzant les fonts bibliogràfiques que ell se considera dignes de ser utilitzades, i per exemple utilitza Blasco Ibáñez, amb qui mantenia una relació d'amor-odi, però jo crec que en el fons li agradava, té un llibre molt bonic sobre Blasco Ibáñez. Blasco Ibáñez després el que passa és que ha estat denigrat a partir d'un llibre que va fer Alfons Cucó, que va justificar-se Alfons Cucó mateixa, no? Però persones com Chirves, per exemple, o com Blasco, o com Boleta, han defensat sempre Blasco. Bueno, se busca l'ombre, Toni. Jo crec que Bucó va voler ser més fusteria que Fuster en la crítica. No, jo en això no estic d'acord. Va voler justificar la seva biografia. Això també. Que és una altra cosa. Va voler arreglar-se la posteritat. En un llibre que seria, que va publicar l'Incer, que seria la ideologia blasquista. En fi, en aquest no estic gens d'acord. Entre altres coses, perquè soc blasquista per pare i mare, per mare i mare. Per mantenir la broma, no? Veu a mi va ser el llarg de blasquista
i va fer presó i el meu tio el van afusellar per blasquistes. Dic que no, mos diguen que els blasquistes eren els que varen vendre als republicans, perquè és una falsedat. Fuster, en el País Valenciano, rep de la dreta falangista, de Diego Samilla Andrés, per una banda, des de la universitat, del senyor Ombuena, des de les províncies, i no se pot defensar. I res per dir coses com que els valencians de l'Albufera menjaven rates en la paella, cosa que no havia dit ell, ho diuen les subvenes, no? I cosa que si n'hi hagués així algú de Catarroja, potser això ho sap, sap que és veritat, no? Que se menjaven rates, el meu amic Miquel Gil, el cantant, o Manolo Jardí, diuen que a més estan molt bones. Són de Catarroja, són de Catarroja. Per tant, no deixa de ser una veritat, una veritat. Però tampoc ho diu Fuster, ho diu, bueno, pues, el pobre Fuster ho paga tot, el que diu el llibre. Però, diríem, qui se critica ja estava preparada. Se la critica ja estava preparada. A banda d'això, Enric Sòria, com està, Enric, se n'ha anat a fumar. Enric ha dit alguna vegada, en tota la raó del món, com sempre, que té molt de coneixement, ha dit que la crítica vingué per el País Valenciano i per el Sòria Valencià, senzillament perquè el País Valenciano estava escrit en castellà. Diu que aquests senyors en català no s'havien llegit. No? Dit això, el Nosaltres els valencians és un llibre d'història. És un llibre d'història. És a dir, hi ha formulacions, diríem, prepolítiques. Sí, totes les que vulguis. Totes les que vulguis. És a dir, però això ho ha de fer una altra persona. Fuster el que feia era preparar. Jo, a vegades, si quan m'han dit, com has de definir, ara quan feia un documental, que espero que voleu, jo he fet com d'assessor. Assessor vol dir una persona que diu el que pensa i que no li fan cas. Això, en un documental que ara passaran les teves, el dia 22, 23, les tres teves dels Països Catalans. Pues, això que te fan els realitzadors, i abans de començar a preguntar-te el que volen, te diuen, què penses de Fuster? I si no ho pregunten a tots i després ho utilitzen. Jo em va riure molt, perquè un dia, què és Fuster? I un dia, Fuster és una matriusca. Bueno, bé, és intel·ligent. Un altre, Fuster és un aforisme. Bueno, jo no sabia què dir, perquè ara que diré, has de ser un poquet i dic, Fuster és un escritor francès, però de sueca. En fi, i anaven allí dient, no? Anaven allí dient. Bueno, una cosa que queda clara, ja la veuran vostès el documental, és que Fuster prepara, diríem, el personatge del que pot ser un moviment polític, però ell no forma part. I és, diré, jo a vegades he dit, Fuster és el que escriu la Bíblia, però no la Bíblia nacional, no, la Bíblia cinematogràfica. Per fer una pel·lícula, se fa una Bíblia, després hi ha uns guionistes i uns productors. Els guionistes serien el que Fuster mateix diu, els alegres professors, que són Lluc, Vicent Soler, Mario García Bonafé, tots els que han de desenvolupar tot això, i això són els alegres tal, i després estan els productors. I ahir n'hi ha dos fusterianismes, perquè els productors del fusterianisme nacional són, en una època, Vicent Ventura, i en una altra època, Vicent Climent. I la pel·lícula no és la mateixa. La pel·lícula no és la mateixa. Quan la produís Ventura i quan la produís Climent. Per tant... Quina són la diferència entre les dues pel·lícules? Ventura vol fer un partit polític, és el PSPB. Vol fer un partit polític, és el PSPB, i el fa. Fa un partit, l'integra dins de la FDS, que és la Federació de Partits Socialistes, de Enrique Barón, i diríem, en alguna manera, és el líder, a veure com ho diem, carismàtic, ho diré d'alguna manera, no? I el PSPB, els altres estan en una altra jugada, que és intentar influir en el PSOE. I fer la unitat socialista, no? I això acaba mal, que la Ventura la via en una reunió a Madrid que no existeix i ja a València, els que venien de Girona, que no cal que diguem noms, ja havien venut el PSPB al PSOE. I això ni Fuster ni Ventura els ho perdonaran mai, el Lluc, a Soler i tal, que són els que han fet, després diu, desgraciadament acaba com acaba, però són els que han acabat fent
diríem, no solament carrera política, sinó desenvolupant el que ells han dit la Via Valenciana. Això no era el projecte Fusteria. El projecte Fusteria, perquè podem dir, Fuster no era polític, sí, però Fuster té un estatut d'autonomia. L'estatut d'ells l'escriu Fuster, amb l'ajuda de Rafa Niñoles, que tampoc era polític, era un sociòleg, de Eliseu Climentre, i de Rafa Ribó, i d'aquell que era notari o registrador de la propietat, Solà Palerm, que també acaba de morir, Enric Solà, Enric Solà Palerm. I això són els que fan l'estatut d'ells. I són l'estatut que teòricament havia d'assumir la taula de forces polítiques explicades del País Valencià i que s'havia de convertir en l'estatut del País Valencià. I tot això se deixa de costat. I és la primera vegada que, si no fa de polític, fa com a mínim de negre dels polítics, no? I ahí comença un poc el seu descensís, eh? El seu descensís, vull dir que... però dit això, jo crec que en general, crec que no ho he dit, a més ho havia dit, Fuster ha funcionat exactament com un antiideòleg. No com un ideòleg, sinó com un antiideòleg. Una persona que elabora un sistema d'idees per a oposar-se a un altre sistema d'idees que és l'espanyolisme. Per això avui m'ha alegrat que Marc Álvaro, que no és de per ahir, ha tret el llibre de Contra un amor de los demás, que és una carregada, bueno, un amuno és magistral, no?, que arriba a dir, és un espectacle intel·lectual, una Conxita Bautista de la cultura. És genial. Però a banda d'això, és dir, és un home que en gran part de la seva obra no hi ha la del 62, un rat de l'any sant que ha parlat Tomi, sinó que gran part de la seva obra és una obra corrosiva. De, com dic, ell dia de Bertrand Russell, que no era un escriptor, que era un desinfectant, no? Doncs ell era el mateix, ell és llegir un punt. És llegir un punt. Llegir per a... o soldat, que és més bèstia, no? Per a netejar un sistema d'idees que teníem, jo mateixa, qualsevol nano, que teníem, jo era de poble, tenia 18 anys, l'únic que feia jugar a futbol, perquè me pagaven bé, això me guanyava la pasta, i quan vas a la universitat, als 18 anys, i llitges a Fuster i tal, i bueno, te se cau el món damunt, el món d'ahir, el teu món d'ahir, i Fuster te dona, no sé si la paraula queda bé, però te dona una cosmovisió. No solament de la qüestió nacional, no. Fuster, i això a mi a vegades me dol, el reduïssen a ser l'escriptor de Sueca, l'escriptor de nosaltres valencians. Fuster és un senyor que mos fa llegir els francesos, que mos fa llegir els italians, que mos fa, perdó, a mi la primera vegada que em faig sentir la paraula de Paul Porter és el segon article de Fuster. I un senyor que estava pendent de qui era Paul Porter, bueno, li devia interessar algo. Sí, sí. O parla de Gramsci, que ell mateix em va dir a mi, jo crec que ho ha escrit per ell, que no és de cognita pròpia, sinó que va ser Raimon i Annalisa que li portaren uns llibres. Després Raimon no ho va confirmar en el... Però s'ha fet, ara se diu narrativa, no? S'ha fet una narrativa de Fuster últimament que a mi, si estiguem només entre amics, diríem que me toca prou els sous, no? Si estiguem només entre amics. Per què? Perquè és com si ara només fora un escriptor, com si fora quasi l'abuelito de Heidi, que està aquí en sa casa de xic, que no li agrada viatjar, que no... És que això és mentida. És que Fuster va viatjar tant com va poder. Llegia i traduïa del francès i de l'anglès. L'últim dia que vaig estar jo amb ell, l'últim dia, estava llegint una traducció de Ferrater a l'anglès. I no sabia anglès. Estava com intentant... un home en una, diguem, capacitat d'obertura de mires absoluta. I que se va dedicar a la qüestió nacional durant uns anys perquè no hi havia un altre que ho fera. Ell ho diu, que és la primera pàgina de Nosaltres els valencians.
De fet, si llegiu el Fuster de l'Eixample de Jano, que és una revista de metges, o els articles del Norte de Castilla que li publica, ja ho diré, de l'Ives, que li publica de l'Ives, a mi són els articles que m'encanten. Bueno, crec que Enric mateix va publicar en Romera la traducció d'uns quants dels articles de Jano, no? És a dir, per què m'agraden tant? Perquè Fuster s'oblida de Sueca del País Valencià i s'eleva. No vol dir que des de Sueca no se puga escriure, diguem, molt elevat, però s'oblida de que ha d'escriure d'una manera didàctica. Aquesta manera, el matí, Enric crec que diria, els articles de Fuster són voluntàriament superficials, voluntàriament, perquè això és divagatiu, no? Això és la forma de l'assaig, és de no acabar les coses, d'obrir camins, de qüestionar-ho tot. I això se pot fer. Parlant de la festa del Corpus o del Misteri d'Ells, o se pot fer de la primera lectura que tu fas de Freud, o de Kostner, o de qui sigui. I això ho fa Fuster. I per tant, a mi me fot que ens oblidem, això ho he parlat moltes vegades en Artur Eras, que és un artista plàstic de primer nivell, de per què a Fuster no se li ha deixat el mal de Benjamin. Per què no? Com si... per què no? Per què no se lliga en Saramago? Per què no se lliga en... L'altre dia, quan fèiem el documental, Dominic Kiyom, me diria, és que per mi Fuster, diria ell, bueno, ho diu en el documental, ja ho veureu, no vaig a fer spoiler. Per a mi, 1984, per a mi és obra, va fer-la. Bueno, t'acabé. Bueno, crec que això va. No, em parlem després, bueno, vull dir, per la pregunta d'abans, bueno, primer, com no ha de ser Fuster víctima del seu temps? Sí, però realment jo crec que Fuster cobra més, molt més que molts altres i que precisament, clar, dic que la descripció d'escriptor no em sembla una cosa redaccionista, em sembla el contrari, vull dir que Fuster com a escriptor va fer una... No, jo sé que no deia per mi, però la definició de Fuster com a escriptor, o sigui, la força enorme que va fer Fuster per treure's precisament tot el que si no simplement seria la fila política dels seus textos, de la més simple, per mi ho va fer amb l'escriptura. Llavors és com, bueno, vull dir, el mateix per salvar-se, com el que preguntava Jan abans, de dir, volien fer el mateix pla i Fuster, que és una pregunta realment interessant, perquè clar, és la base de la cosa literària i és evident que no, no ho contesto ara, suposo, perquè si no tindrem temps, però bàsicament, com que és el tema de la propera taula rodona, no? Que la idea és parlar de gèneres i estils literaris, jo crec que d'alguna manera contraposant-los es veu bé les coses diferents que hauríem fet, però que també jo crec que algunes de molt semblants i que per tant es pot dir que no... com se'm va sortir. Bé, moltes gràcies a tots tres i moltes gràcies a tothom i passarem al següent. Thank you.
El micro. Ah, sí, fes servir què? Sí. No, aquest no. Aquell. Sí. Per fer la típica cleca a la Universitat Autònoma de Barcelona, però
com que el mateix ha esmentat en casa surt, que jo doncs, no vaig tenir, sí que aprofito per dir no, que a mi, a l'autònoma, l'única persona que em salva de morir ofegada, diguéssim, de tevi, és la Josepa Gallofré, que és qui em parla de cartes de lluny i que és qui em parla, i ens parla, no tenia més per mi, d'indicacions i propostes d'en Fuster. Ho dic perquè és allà i prou. I són dues lectures que ja en parlaré més endavant, però que m'acompanyen. No? En aquesta idea, crec, de mirar-se els gèneres com una cosa oberta i no pas com un calaix que, si fas novel·la, has de posar-hi només un seguit de coses i prou, si fas assaig o si fas memòries, n'hi han d'acabar unes poques i prou, no? Sinó que tot el contrari, en cartes de lluny i en indicacions i propostes es veu molt clar. Els primers llibres el primer primeríssim amb què jo arribo i segurament condiciona la meva lectura de pla és Contraband i altres narracions. És a dir, jo arribo a pla llegint-lo com un escriptor de ficció, enganxat a la realitat, però que no, que tant me fot si allò és veritat, si és mentida, si fabula més o menys, si es posa ell més o menys com a personatge, és a dir, perquè amb la manera d'escriure ja t'està, crec, ensenyant un camp obert, no? I ahir em mirava de nou un conte que per mi és mític, que per tant està a la Frugia i té molt de sentit anomenar-lo, que és Pai Raïm. Clar, si tu llegeixes Pai Raïm a l'edat que jo vaig llegir, l'època d'institut, recomanat per un escriptor local, aleshores, ho dic perquè els escriptors locals també fan la seva funció, en aquest cas presentant-me Contraband i altres narracions, doncs aquest escriptor em diu que llegeixi aquests contes i quan tu llegeixes Pai Raïm, jo el llegeixo fascinada pel caràcter magnètic del personatge, el llegeixo fascinada per aquelles cales on hi ha Contraband, on hi fa molt de vent, mestral en concret, i on, és a dir, on pots pensar que és una crònica mascarada, bé, sí, també pots pensar que és una ficció mascarada, també, i finalment pots pensar el que dèiem al migdia d'anar cap a dinar, no? que la màscara és un element molt important en pla i que segurament per això em sedueix o sedueix en general, justament perquè per molt que s'insisteixi, sí, doncs que està agafat a la realitat i té tots els llibres de viatges i té tots els dietaris, però penso que la intervenció de l'element de la màscara, de tots els mecanismes narratius per estar ensenyant un artefacte literari que funciona sol, és com molt important i molt llaminer en pla, o com a mínim com jo l'he llegit. Llavors, el primer Fuster que llegeixo és un altre exemple, crec, de paio absolutament juganer. Això no es contradiu amb el que heu esmentat abans, vull dir, però el Fuster que a mi m'interessa, on jo he entrat més, i aquell primer Fuster és el del diccionari Preciosos. Clar, pensàvem el com Fuster comença el diccionari Preciosos i a més també he de dir, perquè ens ha de remarcar, important remarcar de vegades els atzars que porten a conèixer autors. Aquí tothom ha llegit a tothom i tothom en sap molt més que jo, segurament. Però penso que en l'imaginari tot sovint ja s'arrossega una mena de ostres, han fet molta obra, però per on es comença, per on es tira, no? I penso que un dels llocs per on començar de Fuster, el diccionari per ociosos, és un lloc que torna a ensenyar com, sota un pretext i sota un títol aparentment seriós i sorrut, que és com crec que de vegades s'han malentès Pla i Fuster, Fuster et convida a jugar. És a dir, ell al començament de... al començament del diccionari... Sí, diu...
Vull desenganyar el lector respecte a l'abast del títol del llibre que té entre mans. La meva pretensió no ha estat, calia que ho digués, aquí, que ho digués, de confeccionar el diccionari. Com en altres ocasions, em limito a reunir en un volum una sèrie incoherent d'escrits diversos en el tema i d'extensió desigual, catalogables dins del gènere elàstic i modest de l'assaig. Que dius, vaja tio, és punyetero, no? I llavors, et continua veient com que t'ensenya la caixa d'eines de l'escriptor i continua fent un seguit de picadetes d'ullet a això que ell fa, que és en aquest cas una mena de literatura del pensament, de l'assaig, però en un sentit molt festiu, ell ho diu, no? Ell diu de la seva literatura, la mena de literatura que cultiva, diu que és literatura subalterna, marginal, d'anar per casa, que no pot arrogar-se aspiracions de particular de petulància. Em sembla magistral, senzillament, que Fuster t'estigui dient això i que t'estigui, a més, proposant una entrada en un diccionari per a ociosos, que també explica doncs, per què ho posa aquest apíl·lum, no? Vull dir tot això, i potser és una de les coses que en aquesta primera intervenció voldria destacar més, és a dir, a mi m'interessa molt dels dos, que ho juguen de maneres diferents i amb matisos diferents, però m'interessen la relació d'absoluta llibertat que tenen amb els gèneres i com en les diferents caixes hi posen en realitat el que volen, com utilitzen el dietari com volen, allò que en diem narració, l'articulisme, i això és profundament interessant. M'interessen per la relació absolutament intel·ligent que tenen amb la ironia, una ironia que crec que sempre busca provocar conversa, en el sentit de provocar alguna cosa, de buscar una conversa, d'anar més enllà. I m'interessen també per com es relacionen amb materials de la realitat molt diversos, molt fragmentaris, com en els seus escrits, en les narracions, tornem-hi amb un escenari, amb la vessant més assagística de Fuster, si veu aquest aplec de materials, aquesta capacitat de relacionar elements molt diferents d'aparent alta, bueno, això no té cap sentit, no ho sabem, però aparent alta cultura, aparent vulgaritat i jugar-hi. No? I aquest sentit lúdic crec que és una cosa que sovint s'oblida o es destaca menys dels dos i a més és el que m'ha seduït en general d'ells. I finalment, per si no... Ho tancaria aquí, per donar una miqueta d'alegria. Perquè em sembla una cosa important de dir i així a l'Evita i a Tomeu, però sí que som aquí cridats per parlar de l'estil, dels models d'estil, no? I crec que hi ha una cosa que, si tot això que he dit per mi, aquests elements que a mi m'interessen d'ells, m'interessen perquè són la seva escriptura, perquè sense aquests elements no escriurien com escriuen o escriuen justament com escriuen perquè es fonamenten en tot això. No? Però després hi ha una cosa que em sembla important i que és... a veure, les escriptores d'aquest país on som, sembla que se'ns és permès només de rotllorejar, no? És a dir, se'ns és permès de rodorejar i sembla que a vegades només puguem rodorejar. Que aparentment vol dir, si surten plantes i flors i famílies, ja és un pou tros, resulta que rodoregem. Suposo, per tant, per el mateix efecte compensatori, o ximple, als homes els toca planejar. Si comenten una conversa de cafè de les que arreglen el món, un bon àpat o el temps que fa. I tinc la impressió que de tòpic en tòpic anem repapant-nos en el lloc comú com a explicació de les fonts literàries. Em semblen les classificacions, no caldria dir-ho, però em semblen classificacions d'enorme infantilisme i crec que obliden sovint, per exemple, una cosa que en un pla sí, es veu molt bé, que és, per exemple, la seva càrrega sensitiva, la càrrega sensitiva de pla. Quan parla del menjar de les estacions o del refotut mestral que bufa, emprenya la gent, contractista i tot això, no? És a dir,
Jo dic perquè es confront, sembla que es confrontin, no? Tu amb qui vas? Tu, què t'estimes més, el Papa o la Rodrera o clar. Faig caricatura, però és que em sembla una tonteria molt present a la literatura catalana, per tant aprofito que parlem de l'estil per posar-ho sobre la taula. En tots els casos, i en aquest cas parlant de Pla, però també parlant de Fuster, tinc molt al cap a les obres que us deia de Preciosos, indicacions i propostes, ja no un pessic d'aquí, un pessic d'allà, i per tant és molt interessant, i també és això. Els dos cultiven una forma, crec, d'expressionisme narratiu, si entenem per expressionisme narratiu, doncs això, envies per com relacionar-te i explicar la realitat, per com utilitzar la ironia, la subtilesa, la mitja rialla, són també vies, crec, d'expressivitat narrativa. Una altra cosa és que ens preguntem, i ens podem preguntar si ve bé, si som mals temps, ja us diria que sí, pregunteu-vos-ho, però jo us dic que sí, som mals temps per la subtilesa, segurament, no? I per la ironia. I si permeteu més tard, doncs faré una altra referència, clec, a la universitat, a la benvolguda Facultat de Periodisme de la Universitat Autònoma, perquè sempre ve de fer-ho. Però sí que crec que són mals temps per la ironia i la subtilesa, i per tant, dos autors que gasten aquest estil literari, no sé com a dia d'avui, si comencessin a ser una estil literari, serien entesos o mal entesos. En tot cas, això, sembla, és a dir, acabant amb la idea aquesta de, que volia posar sobre la taula de planejar o culturejar, doncs sembla que algú que decideix o que posa en lloc els caixons lectors estrets, doncs algú decideix que només et pots escriure això, una sola fila estilística de tradició literària, i justament crec que, dit una mica en gros, perquè que Fuster i Pla, si alguna cosa ens ensenya, o al mínim quan jo els he llegit, és de canviar la sola. I ja està, deixo aquí. Jo en el meu cas, jo una mica l'inrevés, o sigui, una mica empàtic, potser, perquè deixem que sí que hi ha una diferència, sí que una frontera de gèneres bastant bèstia, al mínim per a mi, perquè he viscut així, que no estan de gèneres, com de si arriba al final de la pàgina o no, o sigui, si els versos prova. Aleshores, diguéssim, hi ha un moment en la meva vida que hi ha un trencament. Jo aquí he vingut a fer una cosa que els escriptors m'ho agrada molt, que és que he vingut a parlar d'aquí. No parlaré de Flavi, de vostè, perquè evidentment no ho he dit molt. Això no t'ho parlaré. Des de que jo aquí tinc com... Parlaré de com si fos un historiador de mi mateix. Tinc una etapa, la primera etapa, que és de poeta, i una segona etapa que és de prosista. I te lo faci. Aleshores, hi ha hagut estimat un moment que va a Vázquez, que sabé que és una influència, parlem molt lleugerament, fent filiacions molt alegrement, com si diguéssim que tu compres el paquet Pla, compres tot el paquet, compres el paquet Fuster, compres tot el paquet, i de vegades, en realitat, tu fas la teva obra i diguéssim que agafes el que t'interessa, el que t'interessa, ho deixes, i ho agafes una mica i deixes. Aleshores, el que sé que passa és que en el moment del pas traumàtic de ser només poeta, a ser prosista, Pla, jo vaig agafar el Pla, ho vaig fer servir, ho vaig utilitzar per aterrar. Vaig planejar-se'ls i arribar a terra, sense prendre mal. Intentaré explicar-me bé, no sé si... És a dir, jo estava acostumat a voler semblar foix, a voler semblar jo també foix, que és la nèmesi de Pla, és evident. Durant molts anys he volgut fer unes reals omegues, fer un soldador... Però diguéssim que mon pare no era pastisser, és a dir, no m'havia llegat una pastisseria i jo no tenia la vida de reclama. Diguéssim que el meu pare era, doncs, alegrament, per entissar, fer la carrera de teoria de la literatura i de teatre comparada, i arriba el moment de sortir al món laboral i descobrir-se que no tinc pastisseria. Aleshores, aleshores, diguéssim que i que evidentment els poemes no m'he guanyat la vida també, fent de fer els omegues.
Aleshores, hi ha un moment que diuen que va bé fer un glopàs i saltem de vers a prosa. Això significarà que jo, en més d'estar atent a rimes, rimes, síl·labes, i a metàfores, i comparacions, i aquestes coses, i el món interior, els sentiments, hauré d'observar la realitat externa i objectiva. I a sobre, diguéssim que la gent que m'encarregarà feines, m'encarregarà feines sobre temes preestablerts. Diguéssim, en aquest món no hi ha ningú que t'encomane una novel·la de terror, sinó que et diuen fes una guia al Delta, per exemple. O fes una biografia d'un monge de Montserrat, o una biografia de tal escriptor que és el meu referent de ciència. Fes un retrat, fes un homenot, o fes una guia. Aleshores, diguéssim, això t'obliga a ser una cosa que jo no soc, que és haver de ser periodista. Als 30 anys, ens diria que ella remuga molt de l'autònoma, però va fer la carrera de periodisme allí i ja ets periodista, i sap entrevistar la gent, i sap ser observat. Però no per haver fet la carrera. Bueno, no. És un detall, que vaig passar per allà circumstancialment i estic més contenta de la formació del teatre comparat, però és igual, segueix. Jo he fet unes sensacions de naixement, jo encara que hagués fet la carrera no ho sabia. D'acord. Aleshores, diguéssim que als 30 anys de sobte has de aprendre a fixar-te en la realitat i observar-la i fer-te allí, mirar i intentar descriure-ho a mà. Aleshores, és un moment també que el senyor Muñoz, de l'Avens, el senyor Maria Muñoz, de l'Avens, me proposa de fer una secció que tenen ells, que és una de les seccions relats. O sigui, durant 11 números, juliol, agost, és un, tu fas una sèrie de textos que se poden convertir en llibre o no. Això a mi em va replegar en el moment que estava en dansa, perquè estava vivint a Barcelona, i en aquell moment estava tornant a casa dels pares, a la sèrie. Va replegar de mudança, vaig buscar un tema divisible en 11 parts. Vaig pensar que la possibilitat era fer un article per cada un dels pisos que havia viscut a Barcelona. Jo no havia viscut a 11 pisos i dos o tres d'ells se'n confonien en la memòria. Aleshores, vaig repescar una vella idea que havia tingut en Isica d'aquest, de Josep Pla, que era fer un llibre com el de Cadaqués, de Pla, però sobre el meu poble. Aleshores, vam fer uns articles, que seria com l'únic del món, i després vam fer un llibre que l'arrenjo primer. Que és un llibre que pràcticament al primer episodi ja treu la pura il·lusió de l'esperit, com a consigna. Per això també estic dient que vaig utilitzar, perquè vaig estar un any sencer, dos, en realitat. Tancat a casa meva, a casa meus pares, de voltant allí, d'observant i explicant la història, els fets, etc. Això també és un llibre que s'assembla més a Cadaqués que, per exemple, a Carrestret. El Carrestret té un llibre molt diferent del meu. Després, temps després, ve un moment en què en lloc d'utilitzar Pla com a consigna per això, sí que em va tocar fer més de Pla que va ser la guia del Delta. I després hi ha el tercer pas, que és la Verda Esporta, que m'ha tocat fer d'antiplana. La Verda Esporta, que és una biografia d'un senyor que es deia Joaquim Soler, un senyor que es deia Joaquim Soler, que era completament antiplà, també. I justament és l'època aquella dels anys 70, quan entrevistava la Pla, dia que escriure bé, s'ha de fer subjecte verd dedicat, la Verda és verda, el Soler, diguéssim que la seva consigna era la Verda Esporta. I d'aquí surt el títol del meu llibre. Tot això són utilitzacions puntuals de Pla. I són utilitzacions tan puntuals de Pla que jo trobo que per explicar el marc de ser un Pla, hi ha una analogia possible, que és en la respiració de quan neves. És a dir, quan camines, quan parles, respires inspirant pel nas i inspirant per la boca, i quan tu neves has de respirar completament al revés. T'adaptes a un medi estrany, t'adaptes a aquest medi estrany, has de fer el revés. Llavors jo, en Pla, sempre m'he adaptat com a un medi estrany. En canvi, en Fuster, sempre he respirat com quan camino.
És a dir, que Fuster no, no l'ha utilitzat mai, no trobaràs cap llibre meu que surti cap, com mostra Fuster, però diguéssim que és el que sí que he llegit més constantment. Cosa que jo en llengua, en el fet, que ja em perdonava la Marina, Fuster és més poeta. És a dir, Fuster ve del mateix món que jo, va fer l'adaptació, va començar sent poeta, va fer 7 llibres de versos, i després d'aquells 7 llibres de versos va fer una adaptació, que tampoc no tenia pastisseria, a ser periodista, articulista, columnista, que el va obligar a objectivitzar-se. També crec jo, perquè diguéssim que el meu l'any Fuster m'ha servit per descobrir el Fuster poeta, sobretot. Crec jo que ell volia fer una mena de poesia que el país no li hauria respost. Valoro. Però diguéssim que el que sigui per ell se desenvolupa com a prosista i assagista i crec que ell també s'agafa el model planià per a fer-lo servir de rampa. Allò de, mira, aquí hi ha un senyor que feia una cosa que li servia per anar fent el riu viu, anar fent articles, escrivia, i fer una espècie de rampa en aquells articles que si el punto, diguéssim, i permetia anar fent una obra literària que si no no hauria pogut costejar. Per què és el cicle? Com es relacionen els dos? Jo és que tinc la idea que, en pla, que si no fos per la verba, és a dir, en pla, el seu mode estilístic el va marcar la verba, és a dir, ell tampoc tenia una pastisseria, i ell, quan agafes els textos d'abans, que ell el mínim sentia, li diu una carta a Sagarra que està fent, mentre fa els articles de París, que està pensant un llibre sobre el Rodamont de París, és a dir, aprofitaré molt dels articles de la publicitat i el llibre ja està fet. És a dir, ella fa un periodisme que no vol, i si tu agafes el llibre, té una narració que diu la corrua que va de 1917, que això sembla més Víctor Català i que qualsevol periodisme. Llavors, ell fa el periodisme perquè ha de menjar. I a partir d'aquí jo crec que ja s'hi fa, però que si hagués tingut allò que parlàvem abans del tema de la llibertat, que si un intel·lectual si lliure o no, és a dir, clar, jo crec que amb llibertat no hagués sigut tan bo. O sigui, és curiós, però clar, si tu pots escriure la paraula llibertat, per mi personalment no cal que diguis la paraula llibertat, perquè ja tens que no pot reivindicar molt més. I clar, crec que en aquestes constriccions de no puc dir això i poder res fer i no puc dir una frase llarga perquè la gent és analfabeta i perquè no és el meu bull i em fa la frase curta pel periodisme, ell crea aquest estil periodístic, però que ell, si pot fer la llibertat, ha respirat cap a un altre gènere com la novel·la. És a dir, em costa molt una persona que té de referents que en 1920, quan a París s'està linxant Bruce per algun curt i ell fa un article dient això és bo, o que llegeix el Montaigne, em costa molt pensar que acabes fent subjecte de que és el que ell no fa mai la vida. Que ell diu, però no, no és bo que dic. No sé, t'ha de molt dir perquè en aquests casos sempre tens la impressió de fer com ciència-ficció de com hauria anat i si això o allò, i llavors de ser constància, és a dir, de constàncies i contextos històrics que com que per això no l'estan a poder de tenir clar, també trobo tot el que fa de mal dir. Per mi, a veure, és a dir, jo diria que em fa molt l'efecte que no ho acabo de veure així, en el sentit que pla, jo trobo que es forma als anys 20 i 30. I pertany a aquesta generació de periodistes i escriptors que tampoc viuen aquestes subdivisions com les vivim ara. Per això deia que, o com aquest trauma que deies del pas de la poesia a la prosa, que s'entén, com l'has explicat, però clar, per mi aquesta generació d'escriptors que en tot i poso el calaix d'escriptors que a mi m'han, escriptors i periodistes que m'han format i m'han interessat i que tant més llegeixo un article, una crònica, unes narracions, uns viatges, és a dir, la vida amarga, que em sembla un llibre encisador al capdavall, surt de totes les seves experiències per Europa. És a dir, que una cosa retroalimenta l'altra i fa
forma també un estil. Ell pertany a aquesta generació que són un model d'estil, de llengua i de fer literatura, on hi poso foix i tant més que faci poesies, telegrames o telegrames, ho dic pels telegrames que fan, o articles, hi poso la Irene Polo, hi poso l'obra primerenca de la Rodoreda o d'Ibera Caldés, hi poso una Laura Bertrana, és a dir, algú com en Carles Sindreu, que la Gràcia l'ha esmentat al matí i que ens l'estimem molt, sempre fa de bon esmentar, és algú que és poeta i periodista i és algú que la premsa de l'època publica telegrames tenístics. Ah, d'acord, ara en aquesta premsa que, ui, en marxa Piqué i el món s'acaba, doncs possiblement és inimaginable, sí. Però, i possiblement també, quan referim a aquesta generació, també des d'aquesta distància de context tendim a una mena d'encimballament que de vegades obvia que tot Déu sabia de tots els que escrivien. S'havien de guanyar les garrofes com podien si no tenien pastisseria o xarxa patrimonial diversa, doncs també. Però tot i així, jo crec que jo no ho veuria com una cosa a vegades excloent, que llavors ens passem a mirar les coses que es fan perquè te les paguin i puguis viure de l'obra, no? Quan justament crec que penso molt en Clar, que diríem Fuster, a banda que són grafòmens de l'hòstia, no? Doncs clar, són dos autors que estan reescrivint i relacionant, establint relacions constantment en el conjunt de la seva obra. Cosa que em sembla molt interessant, perquè en realitat veus uns pancaires que ningú els hi pagarà, totes aquelles hores de reescripció del poder gris, posant per cas, no? I per tant, jo crec que en tota la seva, ja penso potser més en Clar, però en tota la seva formació, tots aquells anys previs a la guerra, formen Clar, és a dir, i el que farà després, evidentment, està condicionat per un context molt concret, la dictadura que per ser de la llengua catalana, i la llibertat, i tal, ja ho sabem, però em costa molt separar-ho, no?, d'una cosa de l'altra, en aquest sentit, perquè al capdavall de moment ideal o de context ideal, desenganyem-nos tampoc n'hi ha cap, i llavors ni personal ni col·lectiu, vull dir, i no entrarem ara com estem en el col·lectiu, però vull dir que a nivell personal sempre tens la sensació que tens molta feina, costa com arribes al final de mes i espera com es fa la factura electrònica. Doncs, i un cop has assumit que efectivament, mira, dins de la família que tens, que vens, que amb molt d'orgull, hi ha molt d'orgull de classe i patatim patatam, però bé, hem vingut aquí a jugar i a fer alguna cosa perquè tampoc hi ha no serveix d'excusa, dir, no, mira, és que a mi ningú em va pagar l'Erasmus, no? Estic inventant, no sé. Però, per tant, si costa molt arribar a parlar de què haurien fet si no, és a dir, més aviat, què han fet si sí, i llavors, amb les eines que tenien, és a dir, amb el mas, que tenia en Clar, com, si voleu, el pretext del mas, el pretext d'un paisatge molt concret, com es relaciona amb aquest paisatge i com ell crea la seva pròpia màscara, però llavors també com es relaciona amb la realitat, que és una cosa que a mi fa efecte que els escriptors en català els costa, ens costa, perquè la realitat és masella, en aquest país jo crec una mica més, i aleshores, tant Clar com Fuster, em sembla que són dos autors que segurament vies diferents, i també s'ha dit ideològicament als antípodes, però alcen la mirada i val, Clar fa cartes de lluny, mira enllà, però també es mira el paisatge propi amb les seves contradiccions i amb les pròpies contradiccions i mentidetes que ell decideix assumir escrivint, que tenen molta gràcia, no? Perquè poder escriure mentides, per això també serveix la literatura. Mentidetes, sense acritud, ja m'enteneu. Per tant, això, és a dir, penso que ells tenen una topada amb la realitat que els resulta inevitable, en certa manera, i que ens ensenyen també a mirar d'una altra manera aquesta realitat. I bueno, ara m'he anat per una altra cosa, però ja és això, no? Però
Però això, em sembla rellevant, ho dic perquè, perquè el context que tot sovint arrosseguem com una càrrega, doncs també propicia coses que són interessants en els dos. Jo, bueno, jo no faré massa política, no sé què li ha passat. Sí que és veritat que el que volia dir abans, d'una manera també es resumís, que diguéssim que Palau Fuster va donar una manera viable d'escriure. Per tant, Bornes no estrictament literari. Diguéssim que sí que hi ha una cosa que de vegades se caracteritza, si hi ha ficció, si no ficció, si barbada, com que... diguéssim que Pla, sobretot, i clar, és a dir, vostè ve de la poesia, i diguéssim que s'adapta al món periodístic, assagístic, etc. Mira, no havia són els aforismes, que són prosa però no gaire, saps? No arriba gaire al final de la línia. Però Pla, en canvi, jo crec que sí que és una obra. Jo sempre, com que vinc de... És a dir, jo vaig estar ben bé de baix, no necessito una narrativa. Constàncies de la vida. Mentre diguéssim que per això per a mi és una atmosfera una mica estranya. Jo crec que la riquesa és un telecim i tot això és molt estrany. Aleshores, sí, Pla, sí, jo sé que noto que és un senyor que paralita les formes de la crònica, les formes de la biografia, es paralita per fer la seva cosa, que, pel motiu que siga, i no crec que siguin tots econòmics, no li anava bé fer una novel·la. Diguéssim, bé, la cosa aquella de si el que has fet és una novel·la, sí o no, que diguéssim que és una novel·la que no passa res. I jo realment crec també que ell, que ve de Proust i que ve dels anys 20, aprofita el bagatge periodístic i l'excusa i tot, per a fer una mena de... que ell ho diu, al principi el que has fet, dius, mira, i una novel·la resulta que té un pintor de presentació d'un ús de desenllaç, on passen les coses, les explicacions, al final, els personatges, i la vida no és això, perquè la vida no hi ha coses que comencen i que acaben, tu te cases, després que te cases te separes, després te diguessin que si no, doncs te de viure, no s'acaba mai, no te tornes. Però jo crec, en tant que ell parasita, i això té una novia una via per a fer una excursió. Per aprofitar les ocasions que la vida et dona i fer la teva obra, que sigui un interès personal, lluny de les idees aquelles romàntiques del poeta, del líder, que ve d'aquí i fica la seva impronta al món. No sé si ho veig així. Sí, sí. Jo sobretot veig que quan ell novel·litza més, quan vol posar més cara en allò, és a dir, a mi em costa com el viatge en autobús que ha dit en Xavier. Tot el que és d'ideologia, això em costa molt pensar què passa. És a dir, que l'autobús es va aturar i van mirar un camp de patates, a mi em costa pensar o que fumaven puros de tal marca perquè abans de la guerra fumaven uns altres i aquests tres més barats, o que algú li va dir, senyor Pla, això se m'ha de mal, que no 36, o m'ha gordo. Clar, no puc dir només m'ha de mal, vull dir, o m'ha gordo, com una altra del contrari. Vull dir, costa molt. Llavors jo crec que Pla sí que utilitza la novel·la, en aquest cas, no té molt que restret, sinó per d'alguna manera posar tota la càrrega ideològica que no pot posar en molts articles. No sé com ho volen el públic, si volen ser un xerint. La veritat és que em venen ganes de fer una claque també a la facultat al Departament de Filologia de l'Autònoma, perquè mai em van parlar de parlar ni de Fuster. O sigui, si som aquí és perquè molts ens hem acabat construint la nostra biografia i potser està bé que sigui així. Però també a mi volia tornar a posar la reflexió en la qüestió de l'estil. Perquè l'estilística és també un element molt poc tractat en els estudis de literatura catalana. I m'ha agradat molt que ho plantegessis, Joana, des d'un punt de vista més... subratllant sobretot la qüestió lúdica, no? I irònica, i autoirònica dels escriptors. I també m'ha agradat molt
la imatge de caminar respirant o respirar mentre bevem. M'agradaria una mica que ho desenvolupéssiu tots dos, perquè penso que Pla, en els primers, tu has parlat, Álvaro, d'una narració de l'any 17 de Pla, que efectivament té com uns tics modernistes gairebé, o noucentistes però ridiculitzats, però quan Pla publica l'any 25 Coses vistes ja ha fet tot un camí. No? I per tant és un escriptor que durant els primers anys de la seva formació reflexiona molt, encara que ell faci veure que no, reflexiona molt sobre l'estil, no? I sobre allò que ell n'acaba dient l'estil natural, no? L'estil amè, l'estil d'aparença senzilla, però que és el resultat d'una reflexió. No? I aquesta reflexió, perquè crec que és una reflexió molt seriosa que fa, tant quan escriu els diaris com quan després agafa els textos i els posa en els llibres, aquesta reflexió després acaba una mica ridiculitzada per ell mateix en això de la porta esverda, o subjecte verb i predicat. Però que en realitat és una manera de desbrossar un camí, no? Obrir un camí per desencarcarar la literatura catalana. No? La literatura catalana del seu temps, ell evidentment es compra cap a casa seva, però té en part raó la prosa literària catalana del seu temps és una prosa que no ha superat gairebé el pas del temps. No? Si llegim alguna prosa de l'Alexandre Plana, no? Que és el seu mentor, el seu germà gran, l'amic que l'aconsella, i intenteu llegir una prosa de l'Alexandre Plana, és que és, realment és com un tap de suro, és una cosa que no té suc, no té suc. I en canvi la seva, gràcies a aquesta reflexió, acaba convertint-se en un model estilístic. No? I un model estilístic que per sort després també crea contramodels, no? Per això m'ha interessat molt això del Casinari i el Nadal, no? Perquè necessitem models per poder fer contramodels i per poder superar els models. I potser hi ha pocs escriptors com Pla que hagin reflexionat tant sobre la voluntat d'estil. No? I jo crec que tu, Anna, i tu, Joan, sou dos exemples d'escriptors contemporanis amb voluntat d'estil. Que això no vol dir que sigui voluntat d'estil seguint el camí planejat, però sí que mostreu una consciència de la necessitat que tenen els escriptors, no només de saber si fan una novel·la o no, el gènere, o si parlen de novel·la rural o novel·la ciutadana, que tot això finalment és secundari, sinó què fas amb la llengua i com ho literaturitzes i quines necessitats té per la llengua catalana avui dia per passar bé en el món literari. No? I a mi em sembla que si sou aquí vosaltres dos, quan pensar de convidar-vos, és sobretot perquè hi ha una voluntat d'estil en allò que estàs escrivint. Potser en el cas d'en Joan és més visible, no? I ara he entès el cas també millor, però en el teu cas també, i hi ha molts altres casos, en Francesc és claríssim. No? Hi ha una voluntat d'estil que a mi em fa l'efecte que aquesta és una de les herències planianes, que és que els escriptors han de tenir consciència que allò que estan fent és treballar el llenguatge. I el que fa que un escriptor acabi passant a la posteritat no és que hi hagi una senyora que cultiva, que té coloms al terrat de Gràcia, sinó que és la manera com parla la colometa. És que això és impressionant quan ho tornes a veure, a mirar i veure com està escrita la seva 60 anys després. No? Bé, una mica plantejar aquesta qüestió de la voluntat d'estil. Sí, és que la gent de la taula m'ha dit el del Xavier. Sí, potser que sí, és una cosa que no sé si és perquè bé, que jo estic en un cap dels quarts de 15 perquè tot no està en una recordança. Vaja, que sempre tota la gent que s'ha portat tot l'escrit i és inclòs i directament i tal, jo no he portat escrit perquè no vaig acabar d'entendre que l'hem de portar avui, i les quatre notetes que es estem a dir me'ls he deixat al restaurant. Moltes abans hi ha una cosa que he esforçat una mica massa, potser, que és el moment d'explicar per què
que jo quan llegeixo Fuster, quan funciona a partir de Fuster, és quan respiro més com respiro jo, perquè quan camino, per una manera de pensar, per no t'has d'escriure, crec que potser sí, en ser de la Catalunya Nova, però potser ja no és massa. Però sí que té que veure que jo quan era molt jove, ja vaig dir Montaigne. Aleshores, diguéssim que de Montaigne vaig fer una cosa, un hàbit mental, que és que quan penso una cosa intento pensar la contrària a veure si també funciona. I això és el mecanisme constant de Fuster. És a dir, Fuster, a l'inici de les notes per a la introducció de l'estudi de Pla, no sé si diu el títol bé, però és que aquí ja sabeu de què parlo. Ell comença posant-se en el lloc d'una persona que li replica que Pla s'assembla a Llull. Però és que ell encara no ha dit que Pla s'assembla a Llull. I comença dient, ja sé que és mentira, ja sé que no sé què, ja sé que no sé quantos ho diuen, i al cap de 10 línies diu, però Pla s'assembla a Llull. Perquè era molt polític. Està ben mental, jo el dic, de sèrie. Antes diguéssim que jo ja funciona així, antes diguéssim quan començo a llegir el Fuster, en el meu cas començo per Sagitari, coses de la vida, i després continuo pels judicis finals, i diguéssim que d'alguna manera jo, com a fusterià, ho soc, a la mesura que soc Martí Montardià, si us pot dir així. A mesura que soc quasi valencià, ja ho sé. M'he de per un hàbit mental de buscar sempre el contrari. Què és el mateix que m'ho he determinat me fa anar a buscar contra l'hàbit de la prosa natural que hem replicat tots i crec que és bastant hegemònic i que mos baixa del moment des del nou sentit. Intentar buscar el que és el Joaquim Sobé, el meu biografiat últim llibre, que és intentar ser l'anti, intentar a veure, posar-me en aquell lloc de dir-ho al revés. Justament perquè crec que la prosa natural que li servia a Pla fa 50 anys, avui ja no sé si m'ho serveix. És a dir, la especial noció d'adaptar-nos a la llengua parlada com a model, per a la llengua literària, no sé si encara serveix. No ho desenvoluparé més, però això és un dubte que tinc, perquè estic intentant pensar el contrari del que pensaria normalment. Clar, agafant això que tinc cada escolta quan, i que deia en Xavier, és que jo crec que, Pla ens fa passar llengua parlada per llengua que no és parlada. Ho veiem avui dinant, però és veritat, per exemple, torno a la vida amarga, no? Però és veritat que, o fins i tot el contraband, que és difícil imaginar tot de dispassers que parlin d'aquella manera tan extensa o tot de mariners, i no passa res. Vull dir que, en el fons, jo insisteixo potser en la idea d'un emmascarament, que aquella idea de llengua que vesteix com a parlada forma part de la seva construcció literària del que ens està ensenyant. I justament per això resulta com llaminer, no? Després, quan entenem que parla Pla, o el narrador Pla, i agafant la idea de l'estil, no? Clar, jo crec que és un estil que de vegades s'ha com malentès, perquè una de les coses com molt recurrents de Pla, i que quan era joveneta doncs el subratllava cada dos per tres, era quan trobaves aquell adjectiu que semblava desviat. I després amb el temps te n'adones que no era una ensagallada que feia Pla per dir, mira, vaig a buscar, en algun moment potser sí, que vaig a buscar l'adjectiu a deslloc i aquell que se m'estava dormint, hòstia, ja se't desperta de cop. Però és que aquell adjectiu a deslloc segurament està més a lloc que mai per la funció que ha de fer en aquell continuum narratiu, no? Llavors hi ha una altra cosa que crec que en aquest cas comparteixen per camins diferents Tornem-hi, però molt Pla i Fuster, que és l'obsessió per la precisió. Són enormement precisos, fan l'efecte de poder-ho recordar tot,
i ho comentàvem abans també, però és igual si no ho recorden tot, en el sentit que és igual si, si allò no era exactament així, si allò no... És a dir, la construcció narrativa que t'estan ensenyant es basa en una memòria construïda, i la memòria es ve carregada de mentidetes que ens diem, a vegades sense saber-ho o a vegades amb ganes, no? Jo crec que aquesta recerca de la precisió al costat de com utilitzen la ironia, penso molt més clarament potser abans seria l'adjectiu corrosiu per Fuster i m'ha semblat que era com molt adequat, però tinc molt clar la ironia, no? en el cas de Pla, que s'escola bastant per tot arreu, però penso sobretot doncs, en les narracions i en la manera de mirar. La precisió i la ironia jo crec que formen part d'una manera de mirar la realitat. Digue-li paisatge, digue-li el tros, digue-li la cala, tant pot. I aquesta manera de mirar la realitat, en contra potser de vegades de les llufes, que és l'altre esport nacional del país, no? Posar llufes, tot portar a l'esquerra, una mica carregada de llufes, a mesura que fa anys, doncs, de vegades en pla s'hi ha posat la llufa, una cosa descriptiva i avall i fàcil, més ben fàcil. I penso que justament com utilitza com intenta ser precís, com utilitza la ironia, està al servei o es posa al servei d'aquesta idea de perforar la realitat, d'anar més enllà, de fer d'arqueòleg i ensenyar-te el subsol, tant allò que és aprofitable com allò que són escombraries. D'acord. I vull dir amb això que, per tant, tant precisió com ironia no són un tret merament estètic, sinó que estan al servei de la proposta narrativa que fan, que en el seu cas, en el cas de Pla, és indesxifrable segurament d'aquella primera mirada periodística, d'un periodisme que aprofito per dir-ho, és enormement modern, no? També de reclamació popular, última cleca a la facultat de periodisme de l'Autònoma. No, però tot sovint ens enlluernem amb els grans models estrangers de nou periodisme i justament si alguna cosa fa Pla, i diria que la fa Fuster quan fa el diccionari, quan posa la seva mirada, la fa evident a l'hora d'intentar pensar. Però una de les coses que fa Pla és justament fer evident aquesta mirada i posar-se ell campant allà, no per una qüestió ògatra de vaig ensenyar-me, ni tampoc ara cal posar-hi les etiquetes rebregades ja de l'autoficció, sinó perquè justament ensenyant la mirada, aquella mirada pot perforar una mica més, penso, la realitat on posar-nos en més matisos, no? I crec que això en la literatura en un sentit ampli que practica Pla, a fer vivent aquesta mirada, és interessant justament per això, per ensenyar-nos cantells més diversos de la realitat. Totes les històries de dispeses i d'entreguerres a l'Europa de la vida amarga ens semblen interessants perquè pràcticament les llegeixes com unes narracions que podrien ser ficció i podries no saber res de la vida de Josep Pla, si va ser periodista o no, però aquella mirada es posa al servei en aquest cas, penso, d'explicar una història en el cas de Pla o del pensament en el cas de Fuster. Sí. Tenim temps, però del documentari, doncs, després del que he dit el Xavier sobre el model de llengua, que em sembla molt interessant, i m'havia pensat que tant el Joan Dugó com la Ivona és evident que hi han reflexionat amb el que tenen, i crec que després de Pla, qui més ho pensa seriosament el que això implica és el Pere Gimferrer. Em sap que poques persones han pensat el model de prosa. Moncada, Jesús Moncada. Però que hagin elaborat, potser el Moncada, no sé si ha elaborat teories sobre això, però el Gimferrer sí. Llavors, per vincular-ho amb la pregunta que m'ha semblat molt interessant, el que proposava com a discussió l'Àlvaro, sobre fins a quin punt les circumstàncies el forcen
les circumstàncies de després de la guerra, el forcen a reinventar el projecte literari. No ho sé d'aquesta manera, però entenc que volies una cosa... No ho he dit tan bé, però... No, però si volies dir això, el que... I que podria dir que podria ser una ucronia, però crec que no. És a dir, tenim materials suficients que recicla, com els està reciclant i per què? És a dir, es pot fer una reflexió estilística sobre el canvi que implica, i tu has parlat del viatge en autobús, que és el cas paradigmàtic, que podríem comparar amb textos del viatge a Catalunya. I què muta, perquè no només muta la llengua, sinó que muta la mirada i muta l'estil. I el que em sembla que no ho sé, i potser voldria la pena discutir més, tal com ha anat la conversa, és fins a quin punt aquest exercici de la invenció de la trajectòria el força també a pensar el model de llengua en català. I les reflexions que farà, les reflexions paradigmàtiques al final del Pla d'en Gris sobre el model de llengua quan discuteix amb Alexandre Plana, no sé si les hagués fet abans del 36, que ha pensat molt seriosament sobre la llengua quan ha hagut d'escriure en castellà també, i què implica el canvi i de quina manera l'usarà per ser corrosiu, perquè no hi ha llibre més corrosiu que el viatge en autobús. I em sap que això sí que podria donar un cert joc. És a dir, fins i tot aquest matí, quan l'Enric Sòria parlava dels llibres que més li agradaven, o els que havia començat, les mortes per Sílvia i tot plegat, no formen part de l'evolució possible, de l'evolució que podíem imaginar, ni almenys del pla comunista parlamentari, que les circumstàncies el forcen també a ser aquella mena d'assagista que ha d'escriure aquella mena de textos. I per tant sí que crec que es reinventa com a escriptor i probablement les circumstàncies el forcen a ser millor escriptor del que l'evolució plantejava. Perquè si haguessin d'establir un cànon, molts dels llibres que posaríem serien posteriors a 1939. Ja n'havia publicat Martí abans, hi ha uns de molt bons. Però això sí que canvia i sí que crec que ha de fer una reflexió sobre la llengua més profunda de la que havia fet. I de fet el l'estil canvia també, el català també canvia.